Sí, el meu treball és en anglès i consisteix en una intervenció que vaig dur a terme a la EOI de Lleida, l'Escola Oficial d'Idiomes de Lleida, i els objectius d'aquesta situació d'aprenentatge, d'aquesta intervenció didàctica, és millorar la fluïdesa oral amb l'aprenentatge de les llengües. I doncs és podcast making, o sigui, la creació d'un podcast per a les llengües. Un altre objectiu del meu treball és fomentar la col·laboració de diversos departaments d'idiomes, perquè no sé si, com sabeu, segurament a l'EOI de Lleida s'estudien més idiomes, molts idiomes, i l'única cosa és que per tal de motivar l'alumnat a un aprenentatge real, he intentat fer un repte, posar un repte, no? O sigui, el repte és la creació d'un podcast, perquè normalment els adults que van a les escoles oficials d'idiomes, com he fet jo, per exemple, perden una miqueta la motivació, perquè com sabem, hi ha com a objectiu, normalment, la certificació. Doncs, dins de la certificació, a vegades els alumnes no troben la motivació cap a l'aprenentatge de les llengües. I això és important, posar un repte, com vam estudiar al màster de professorat de la UDL, per tal que hi hagi motivació. Concretament, vaig treballar amb els professors i també els alumnes, òbviament, per crear un projecte de podcast interdepartamental. Doncs tenim aquest projecte de ràdio EOI 100 plus, o sigui 100, com a 100, que és un projecte de podcast. I ara em podries preguntar, com és que has fet un podcast però es diu ràdio? Això té una explicació, perquè com he posat aquí a la web, també hi ha una web de Ràdio EOI Lleida 100 plus, l'any 2024, estic llegint, es va commemorar el centenari de la primera emissora de ràdio a Espanya. Doncs amb aquest projecte volem recordar aquell moment revolucionari explorant al mateix temps la seva evolució moderna, o sigui, el podcast. Clar, fer una ràdio en una escola és una miqueta complicat. Llavors, com el podcast és una eina molt popular avui dia, he pensat que el podcast podria ser una bona eina d'aprenentatge també. I com ho hem fet? Ha sigut he separat aquesta vegada no per llengües, perquè normalment les EOIs es separen les llengües, o sigui, italià fa una cosa, anglès fa una altra cosa, català una altra. I aquesta vegada he volgut fer una cosa una miqueta diferent, o sigui, separar per nivells. De manera que amb la creació d'aquest Google Sites, al qual els alumnes poden accedir, poden també xafardejar què ha fet el grup d'alemany, què ha fet el grup d'àrab, i això també crec que és important per la motivació dels alumnes. O sigui, poder veure què ha fet un altre grup és molt important. Llavors, al final, hem triat també temes distints per nivells. Per exemple, per a la U hem triat el ball, per la 2 els viatges, el B1 el menjar, aquest ha sigut molt divertit, i després el B2 temps de diners, C1 dones a la societat. Doncs hi ha hagut diferents temes i cadascú dels grups que han creat el podcast han pogut treballar-ho de manera distinta. O sigui que hi ha hagut també una llibertat que fomenta la motivació, perquè la personalització a la didàctica, o sigui, aprendre un idioma amb coses que a l'alumnat els interessen, crec que motiva més.
Vaig escollir aquesta temàtica perquè durant el màster vam parlar molt d'una metodologia, una metodologia que es diu Learning by Doing, que consisteix en aprendre les coses, les llengües, assignatures, que sigui, continguts, però fent les coses. No només estudiant o llegint. I llavors aquesta filosofia m'ha cridat molt l'atenció i vaig voler posar en pràctica, no sé si es diu així, aquesta filosofia. I perquè sí, perquè també la participació dels alumnes, tenir una mena de xarxa social, no? Amb aquest Google Sites que he fet, és important. I també el fet que per la creació d'aquests podcasts hem fet servir eines reals. Què vol dir això? Hem fet servir eines de registració, música. Llavors, els alumnes han pogut utilitzar també els seus coneixements paral·lels, no només els de les llengües. Cada grup s'ha organitzat, ho ha gestionat de manera diferent. Hi ha hagut gent que, per exemple, ha escrit un guió o ho han presentat tots de manera molt diferent i molt personal, molt original també. I llavors també el factor fantasia i creativitat ha jugat un paper important. Crec que aporta una... com dir-ho, que he posat en pràctica aquesta filosofia i crec que la filosofia aquesta del learning by doing, d'aprenent fent coses, porta a una possible personalització del procés d'aprenentatge que motiva molt els alumnes. He pogut posar en pràctiques allò que havia estudiat durant el màster i he pogut conèixer una realitat una miqueta diferent d'escola, perquè, per exemple, l'escola oficial d'idiomes és una mica més diferent d'una ESO, un batxillerat estàndard, diguem. I he pogut conèixer aquesta realitat molt diferent que no coneixia abans i crec que aplicant les coses que he pogut estudiar al màster, crec que això m'aportarà, m'aportarà coneixements per la meva professió de professora.